Molt bona tarda, un Bona dimarts tarda. més. Benvingudes, benvinguts. Són les 5 de la tarda. Ramiro, Oriol, de l'equip SER, amb aquesta proposta tan maca que ens fa el Departament d'Educació per conviure en aquests moments de complexitat emocional. Què tal, Ramiro? Com estàs? Doncs mira, avui molt alegre de poder estar la setmana 6 en el webinar 11 ja. Hem estat acompanyats per vosaltres durant 6 setmanes i encarem una setmana molt maca treballant cos i emocions. Sí, la veritat és que si la setmana passada tornàvem a mirar la comunitat educativa, a mirar el moment en el que estàvem perquè és un moment clau, ara volem donar aquesta setmana a aquest punt un altre cop emocional. No? Ja veníem d'haver treballat això, però ara volem treballar-ho com tot aquest segon moment, volem treballar-ho perquè tothom tingueu recursos de cara a trobar-vos amb els nanos, amb els alumnes, tant online com presencialment. I per això contem avui amb la Lourdes, que ara us la presentaré. Ara me'n vaig i connecto amb ella i ara us la presentaré. I hem connectat el tema d'emocions i el tema de cos, no? Que és molt important. Així que, Ramiro, jo me'n vaig connectant amb Lourdes i et deixo a tu sol, ¿vale? Super. Ara et pregunto quan ho tinguis i fem l'entrevista amb ella. Moltes gràcies, Uri. Fins ara. Segurament, si algú de vosaltres alguna vegada m'heu escoltat parlar de salut, jo, a part de dedicar-me al món de l'educació, em dedico al món de la salut. Soc infermer, de fet, de base. M'agrada molt la pregunta, molt la pregunta de quants cossos tens. Llavors, els que esteu ara al xat, que ja sabeu com funciona, qui no, aneu descobrint, podeu anar contestant quins o quants cossos tenim. I és que aquesta pregunta és una pregunta que és rara, ho sé, però té molt a veure amb una mirada de pedagogia Montessori. Nosaltres ja fa molts anys que parlàvem des d'una pedagogia Montessori a la consciència de cossos o parlàvem de prendre consciència dels nostres cossos. De la mateixa manera que tenim un cos físic, sí? I vaig a fer-ho amb els meus 5 dits de la mà, tenim un cos físic, podem parlar d'una salut física, podem parlar d'una salut emocional. Sabeu que en aquests temps és importantíssim poder anar cuidant la nostra salut. Al final estem parlant d'un moment social i de salut molt important per a la nostra societat. Aquest cos físic, doncs, és important i avui, en aquesta setmana, la Lourdes pren també el seu lloc que li pertoca en aquest acompanyament en moments de complexitat emocional. Però, ostres, quins altres cossos tenim? Quines altres saluts o quines altres dimensions hi ha en nosaltres? A veure, aneu contestant, vaig llegint. Algú diu que 4, jo ja porto 5, ja ho heu vist. Un cos físic. Tenim, potser, per què no, aquest cos emocional. Una salut emocional o una dimensió emocional en nosaltres. I, per tant, l'atenció al nostre cos físic o la nostra atenció a la part emocional ha de tenir cabuda en l'educació, ha de tenir cabuda en el món de l'acompanyament, de l'escolta als éssers humans, sí, tinguin l'edat que tinguin. Ostres, quines altres dimensions, quines altres estem llegint? Per allà la Raquel escriu que 5, sí, i tant. 5 cossos. Tenim un cos físic, tenim un cos emocional. Resulta que ens relacionem i encara que sigui en la distància, podem parlar d'una dimensió social. Podem parlar d'un cos social, un cos relacional i, per tant, també, per què no, una salut social, una dimensió social, un cos social. Portem 3. Aquest cos social en vosaltres o en nosaltres moltes vegades pren la paraula persona, no? I la gent ens coneix per la persona que veuen. Tot i així, persona en llatí significa màscara i, per tant, hem de poder mirar què hi ha més enllà o què hi ha de fons darrere d'aquella màscara. A vegades emocions, a vegades realitats físiques que es fan presents. Fina, dius, cos espiritual. Ok, tenim 4. Si algú li fa por aquestes paraules o no té gaire bona relació amb aquestes paraules, jo et diria que poguessis canviar amb un cos energètic. Si vols cos energètic, cos espiritual. Tot i així, la OMS, l'Organització Mundial de la Salut, reconeix la salut espiritual allà el 1987. Per tant, en aquest món occidental, que a vegades aquesta mirada cap a aquest transcendent ha estat més distanciada d'alguns entorns educatius, té cabuda. I, per tant, té cabuda que donem peu a un món físic, a un món emocional, a un món social i també, clar que sí, a un món espiritual o transcendent. Última, i a veure si després d'aquesta tenim l'Uri preparat. Tenim un cos
mental, que deia l'Olga per aquí, perfecte. Per tant, 5 dimensions humanes, una dimensió mental on estaria tota la cognició, potser també hem parlat durant aquest programa de valors, parlat de tota la part de perspectives, expectatives, una part mental, una part, tota la raó és ment, però tota la ment no és raó, però en qualsevol cas una salut mental. Salut, cos, dimensió mental, salut, cos, dimensió físic, salut, cos, dimensió emocional, salut, cos, dimensió espiritual, salut, cos, dimensió social. En aquest programa, avui ens dediquem, en aquesta setmana, a treballar cos, físic i emocions. Tot i així, l'acompanyament ha de ser integral, ha de poder abraçar a tota la realitat. Oriol, ho tens preparat? Esteu amb la Lourdes? I hem arribat al moment de l'entrevista. Avui som aquí amb la Lourdes Martínez Mínguez, que ella és mestra d'especialista en educació física i psicomotricista i actualment està a la Universitat Autònoma. Estàs coordinant el grup de recerca en educació psicomotriu i estàs coordinant el grau d'educació infantil, oi? Correcte. En aquests moments és el que estic fent. He estat mestra molts anys, però ara estic només a la universitat. Gràcies per ser aquí. A vosaltres per convidar-me, tot un plaer. Mira, començo per una pregunta personal, però si vols ja pots començar a introduir el que vols compartir amb nosaltres, que és com estàs vivint aquesta nova normalitat, aquests reinicis, aquestes situacions que estem vivint ja en les últimes 2 setmanes. Jo diria que si hi ha una paraula que ho defineix és inquietud, perquè penso que és una paraula que pot tenir com un doble sentit. Per un costat hi ha dies i moments on em porta més cap un neguit, però també hi ha moltes oportunitats positives que s'hi poden trobar en aquesta inquietud i que és un motor també. És com si fos una balança, jo crec que em trobo, i no dec ser l'única, en una balança que pot anar cap a un costat o cap a l'altre i que és bo que es mogui aquesta balança. No s'ha de quedar quieta ni al mig, ni a un extrem ni l'altre. Penso que aquest moviment és com aquesta forma de balanceig que d'alguna manera és el que enriqueix i el que et fa gaudir. Si et quedes quiet no és el mateix i no li aprofites tant o no t'aporta tant estar en un costat o l'altre. Per mi està sent la forma d'encarar-ho i penso que és enriquidor perquè no sempre estàs a un costat. Precisament és moviment, no? Aquesta inquietud ens porta a moviment i el moviment és cos. Ens movem amb el cos, sentim amb el cos, veiem amb el cos. Tu ets especialista en això i ens aportaràs una mirada que fins ara, que sumarà el que fins ara hem anat fent. I com és d'important el cos en les nostres emocions, en aquesta situació? Com és d'important? El cos, per mi, hauria de ser un eix fonamental a les escoles. Hauria d'estar absolutament molt més present perquè el cos és el que s'emociona. Sense un cos no ens podem emocionar. Llavors, hauria de ser molt més protagonista en algunes escoles que no ho és tant, tot i que n'hi ha que sí. I aquest cos, d'alguna manera, tant el té el mestre com el té l'infant. No és només de l'infant. El cos també el tenim els adults i l'hem de conèixer, perquè conèixer aquest cos amb nosaltres mateixos és el que farà que realment entenguem el cos de l'infant. I com ens emocionem nosaltres amb aquest cos, podrem ajudar molt més a conèixer, a canalitzar i a poder acompanyar a les emocions que als infants els hi vagin sortint en el seu dia a dia que compartim. Llavors, jo crec que és molt important escoltar-nos a nivell corporal. Per un costat, hi ha diferents informacions, diferents estímuls. Hem de conèixer què ens arriba el que en diem a nivell interoceptiu, propioceptiu o exteroceptiu, que més o menys intuïm, però hi ha una part de sensacions que arriben de l'exterior que els hi hem de fer molt de cas perquè tenim molts sentits que les acullen i a vegades ens oblidem d'aquests sentits. Tenim una vista que és fonamental i que l'estem fent servir, que a l'escola la necessitem, però hi ha una oïda que també ens dona molta informació, sigui amb silencis o sigui a través de soroll. Però aquí hi ha molta informació que n'hem de ser conscients. Hi ha un gust que també, penseu que ara molta gent que dèiem que ha tingut el coronavirus perdia aquest gust, perdia aquesta facultat.
i quan la tenim no li donem importància, però realment la té perquè ens pot ajudar en moltes coses i en els infants petits és el que diem tot va a la boca i és una forma de reconèixer quina, no només a nivell gustatiu, sinó quines característiques té a nivell de tamany, de temperatura, també des de la boca, des de la llengua, tot això ens dona informacions. Tenim un tacte que és importantíssim i és el que més està relacionat amb les emocions. El tacte, el to muscular, el diàleg tònic que diem, com podem dialogar a través del tacte amb les persones, és una que no podem perdre mai, que ho tenim molt present a la infantesa, però que ens ha d'acompanyar tota la vida. I a la vellesa, quan ja la gent es fa gran, torna a tenir moltíssima importància, però no l'hem d'oblidar al mig. Penso que és un dels sentits que també hem d'estar molt, molt, molt amb ells. I després també hi ha el sentit de l'equilibri, que cada vegada té més presència i que és absolutament necessari també jugar amb ell. Ens hem de conèixer amb tots aquests sentits a nosaltres mateixos per poder acompanyar els infants. Però a part d'aquests exteroceptius, hi ha una part també que en diem interoceptiva, que són els òrgans interns. Hem de tenir consciència de com ens trobem a nivell de salut o a nivell... Contra més introspecció facis de tu mateix, més coneixeràs a nivell intern el teu cos, a nivell d'òrgans, i hi ha persones que poden arribar com a predir, doncs, em trobo malament o això no m'acaba de funcionar. I a tots ens va en alguna part del cos. L'emoció, algú se'ns col·loca més en el coll, i això és molt típic dels mestres, vulguis o no, és, per què portem tants mocadors? Jo crec que som la població que més mocadors portem durant l'hivern, doncs perquè és una part molt sensible per nosaltres que la necessitem, que l'estimem, però que l'hem de conèixer també i segur que ens avisa en el moment abans de posar-se malament, ens avisa. Si l'escoltem, ho veurem. I en aquest sentit, hi ha també no només els òrgans interns, sinó el que en diem tot el sistema esquelètic i muscular, que és la part propioceptiva, que si ens fa mal l'esquena, que si estem agarrotats, que si per alguna cosa això em tiba, no hi ha manera de que em recol·loqui i em torni a posar quiet. Tot això són tensions que direm a nivell propioceptiu i ens hem de conèixer molt com a mestres perquè és la manera d'escoltar-nos primer nosaltres mateixos per poder atendre amb la millor predisposició a tots els que ens cau després dels altres. Estàs parlant i jo m'estic posant recte, estic mirant, a veure què hi ha. De fet, nosaltres fèiem una analogia en les primeres setmanes sobre la motxilla emocional, i que fem que quan una emoció no la treballem és una energia que no marxa, que es queda en algun lloc, i aquesta motxilla és el nostre cos. S'emmagatzema, es fica en algun lloc i es bloqueja d'alguna forma i si no la treballem. Aleshores, evidentment, el cos el puc mirar. Seria interessant, suposo que cadascú tenim la nostra informació, però seria interessant, no sé si tens alguna pista d'això, de dir, ostres, si em fa mal aquí, què vol dir? Si em fa mal ronyons o si em fa mal... No sé si tens alguna pista, suposo que és informació de cadascú, però si tens alguna pista, endavant. Jo crec que hi ha coses que hauríem de tenir-les molt present a l'escola per treballar-nos a nivell corporal, que ho podem fer els propis mestres, però també ho podem fer amb els infants. En algun moment ens hem d'estirar a terra. Hem de poder tenir contacte tant panxa avall com panxa amunt i hem de sentir què ens està dient el cos. Hem de poder escoltar-nos a nosaltres mateixos. Si em col·loco de quina manera, com em sento més còmode, com no. Hem de provar d'estirar-nos i veure si tibem més del compte. Si ho fem nosaltres, ningú ens ha de tibar més del compte, però hem de veure on estan els nostres límits per realment estirar i després sentir-te molt millor. Hem de trobar moments també a l'escola per poder dir, ara toca el cos, a nivell d'introspecció. Una possibilitat és aquesta, estirar-nos i veure com tibem, com no tibem. No cal ser un expert, és simplement dir em vull conèixer a mi mateix, jo vull saber on estan la meva elasticitat i cada vegada seré més conscient d'ella i segur que em trobaré molt bé. Podem fer-ho a nivell estirats, però també està bé que ens arronsem,
que canviem el tamany del nostre cos, que ens puguem fer molt petits o que ens puguem fer molt grans i veiem quan ocupen les nostres parts del cos. És un treball que tenim espai per fer-lo a l'escola i no és difícil, no necessitem res, simplement un espai. Aquests 2 metres que diem, aprofitem-los, mirem quina envergadura tenen amb nosaltres aquests 2 metres. Si ens fem grans, si ens fem petits, si anem endavant, si anem enrere, ocupem-los. També és molt important treballar les velocitats, les pulsacions, els ritmes, no? El temps és important i hem de saber quin és el nostre temps de veritat, en el que ens hi trobem còmodes, perquè no és el mateix amb tots, igual que no és el mateix en els infants. Hi ha infants que ho volen tot molt de pressa, hi ha companys en el claustre que ho volen tot molt de pressa, però nosaltres tenim el nostre propi ritme i ens hem de respectar, però l'hem de conèixer. Si jo no sé quin és el meu ritme, no puc mostrar-me i, per tant, hi haurà una manca de comunicació o d'acompanyament en aquest sentit. Igual que haig de conèixer el ritme, la velocitat dels infants. Per un altre costat, hi ha una molt oblidada que és la veu, el so, el soroll. En algun moment hem de cridar i hi ha emocions, hi ha neguits, però hi ha oportunitats, hi ha alegries que van per la veu. I sembla que la nostra societat està com una mica... No queda bé cridar, no? Però jo crec que ens hem de manifestar a través de la veu i els infants hi ha d'haver soroll, i això ho tenim clar, no? Però podem cridar, podem plorar, però hem de fer servir aquesta veu. I després també hi ha tot el soroll que es pot fer amb les parts del cos, picant, vull dir, la part de percussió, de descarregar, és molt important també. Hem de trobar moments on amb les mans o amb qualsevol part del cos o amb els peus, tots els ritmes de percussió, de tambors, poder trobar moments de trepitjar fort és una forma també que jo crec que hem de poder-la facilitar a l'escola, tant pels mestres com pels infants. Tot això ens ajuda d'alguna manera a conèixer-nos a nosaltres mateixos i treballarem millor. I tot això ho podem fer ara amb aquestes recomanacions sanitàries que tenim, tots els consells que acabes de donar, es pot fer. De la mateixa forma que entenem que si estem parlant d'aquest treball amb infants es pot introduir la dinamització, el joc, no? Entenc que tenim eines precisament per fer servir el cos, per expressar emocions i per fins i tot començar-les a gestionar. La paraula joc és importantíssima. I jo us puc explicar el joc corporal, la importància del joc. Hi ha molts tipus de joc, però el joc corporal és una cosa que ens ajuda en molts sentits i que l'escola hauria d'estar més present del que està i no només l'han d'entendre els especialistes d'educació física o els mestres que s'encarreguen de fer la psicomotricitat a l'escola. El joc el portem tots els mestres a dintre i l'hauríem de facilitar en tots els moments de l'escola. Que hi ha uns espais més privilegiats, poder, tinguem-ho en compte, perquè aquests espais privilegiats no poden desaparèixer. Per molt que dividim i fem les aules, les posem a la meitat o a 3 parts, a mi em faria molt de mal que desaparegués un gimnàs o una aula de psicomotricitat, perquè és el que més necessitarem, del que més estem necessitant en aquests moments, ja de normal, però és que ara, penseu, a què s'ha jugat a casa moltes vegades o quin record tenim de com hem estat amb els nostres fills. S'ha jugat a nivell corporal, s'ha jugat fent guerres en el sofà i això desactiva moltíssim. S'ha jugat fent persecucions, corrent, perquè ho necessitem aquest espai. Però també s'ha jugat més amb la intimitat, amb aquestes abraçades, amb aquests contactes. Tot això hem de tenir present que s'ha de seguir podent fer a l'escola. No podem fer una escola sense joc corporal, perquè el cos hi és, les persones no hi serem si no juguem a nivell corporal. Llavors, el joc és absolutament necessari, és vital. Ens dona un plaer immens entenent el joc que és algo voluntari. Jo jugo perquè vull jugar, no perquè m'obliguen a jugar, que això a vegades a les escoles podria ser que no estigués del tot canalitzat cap aquí. Quan el joc és espontani, és realment lliure, creatiu i emocionant.
però ha de ser aquest joc que d'alguna manera es vulgui jugar, que l'infant i que nosaltres vulguem jugar. Si aconseguim aquest joc, penso que acompanyarem molt bé els infants, perquè és emoció pura, el joc és emoció. Llavors, a nivell corporal, diem, i hauríem de tenir present de facilitar a les escoles alguns tipus de joc. Comencen tots els que en diem de maternatge, que és aquesta balança que us deia, aquesta forma de trobar com podem acompanyar des d'aquest vaivent en els infants, buscar formes amb columpis, amb robes, amb alguna cosa, perquè és aquesta connexió que tenim que en diem quan estem dintre de la mare. Tota aquesta forma ens dona plaer, ens dona relaxament. Els infants es trobaran a gust en aquest tipus d'activitats d'aquest moviment. Hem d'aconseguir donar possibilitat que en les escoles hi hagi aquest balanceig. Una altra forma... Perdona que t'he tallat, però dintre d'aquest ambient en el que encara estem en fase de que el contacte està evidentment reduït, que hem de fer una sèrie de mesures, que hem de posar que el material el faci servir un nano i que després aquest material es canviï, o que cadascú tingui un material. Evidentment, coses que tu estàs dient ara, jo les veig factibles de fer mentre tingui clar que he de ficar aquestes recomanacions sanitàries. Sí, s'han de tenir en compte, però hem de jugar amb mascaretes, està clar, amb les mascaretes, i falta amb els guants i hem de netejar tot aquest material. Això és un plus en aquest sentit. Però val la pena, és que no podem deixar de fer-ho, penso jo. Hem de buscar la manera, però dedicarem el temps necessari, però jo crec que ha d'estar present i hem de fer l'esforç. També, per un altre costat, hi ha els jocs que en diem de reassegurament. És a dir, s'ha de poder saltar, s'ha de poder buscar l'equilibri en el desequilibri. Hem de poder aconseguir que els infants girin de diferents maneres. És a dir, és aquell moment que diem que ai, però acabo i tinc un adult, tinc un mestre que m'està ajudant, que el tinc allà, que he patit una miqueta, però quan acabo estic superbé. M'emociono perquè hi ha un cert risc, en certa mesura, totalment controlat ha d'estar, però després tinc un adult que m'està mirant i que m'està ajudant a desenvolupar-me dintre d'aquests salts, dintre d'aquests girs, dintre d'aquest equilibri en el desequilibri. I hem d'aconseguir muntar moments perquè pugui estar present. Després arribarien el que en diem els presimbòlics. Els jocs presimbòlics són tots els que tenen a veure amb el jugar a atrapar. És necessari això que et demanen que facis de llop, que facis de monstre, que els persegueixis d'alguna manera en el pati o on sigui, amb la distància que sigui, amb la mirada ja pots estar-li donant informació de si vas o no vas a perseguir-lo. I amb el gest, amb aquest anar, ell ja comença a córrer d'alguna manera. Tot això ho hem de seguir tenint, encara que estiguem confinats o amb unes mesures. Hem de trobar els moments per fer això. Igual que hi ha les persecucions, ja a l'amagar-se i el ser trobat. Ens encanta amagar-nos i que ens descobreixin. I estem allà mirant, fem soroll, no fem soroll, no sé què. Quan ens troben, això s'ha d'anar jugant perquè és la forma d'anar-se separant de l'adult. I en el moment que jo vaig tenint més capacitat de separació, puc allargar més aquests moments que no em troben. Poden ser més llargs. A l'inici és el cucutat, tapo i destapo, i això és immediat. Però això ha d'anar progressant i hem d'aconseguir trobar-ho a l'escola, perquè ens ajuden al següent pas, que és el joc simbòlic, que vol dir que ja em puc separar del tot de l'adult, jugo el com si, amb personatges, amb el dia a dia de la casa, les cuinetes, bebès. Tot això s'ha de donar i hem de posar els materials, perquè és la seva forma també d'entrar com en aquesta societat que els hem d'ajudar. I després vindria el joc reglat, tot el joc reglat que ja és les normes que ens imposa la societat i que hi hem de jugar. I hem de nosaltres poder-les gaudir també, posar, treure, si estem d'acord o no, i crear-les amb qui volem estar creant-les. Tots aquests jocs s'han de passar i penso que és molt important perquè és el que realment el joc emociona quan es treballa d'aquesta manera. I és els jocs a nivell corporal. Per tant, proposta clara que, sisplau, es mantinguin aquests espais, que es potenciïn aquests espais
i que no pensem que no els podem fer, que busquem la manera de fer-los. No? Aquesta és la frase. I hi ha maneres de fer-los, no? Només que fem pares i amagars persones que no s'hagi de tocar, que en una etapa pugui jugar amb recursos d'agafar folars, per exemple, o de dir noms. Hi ha alguns jocs esportius que és passant-se la pilota dient el nom. No et passes la pilota en realitat, sinó que fas veure que et passes la pilota i has de dir el nom, no? Lourdes! I aleshores aquest tipus de jocs és una qüestió de creativitat per poder anar sumant. Gràcies, Lourdes. Estem tancant ja, ens queda un parell de minutets, si vols. Tancar amb alguna idea clau, amb alguna altra aportació que et vingui de gust fer. I recordeu tothom que les preguntes que esteu fent les recuperarem. Per tant, seguiu fent preguntes, les marquem i les recuperarem perquè Lourdes estarà amb nosaltres el dijous i respondrem a aquestes preguntes. Sisplau, poseu les preguntes en joc. Lourdes, a tot teu, tanca. M'agradaria tancar amb la importància de la comunicació no verbal. En aquestes situacions amb les que ens trobarem on el contacte corporal hem d'estar molt atents, els mestres hem de ser molt bons comunicadors amb altres llenguatges i sobretot el corporal, perquè és el que a la distància diu molt i et pot expressar molt i podem jugar amb la mirada encara que portem mascaretes. Els ulls són importantíssims i tenen moltes formes de comunicació. I a part tot el cos i amb el moviment del cos, les mans, els peus, tot el que ens porti, jo crec que aconsello que comencem a treballar aquesta comunicació corporal perquè ens ajudarà molt i hi ha molts infants que a més ja de per si és la que més prioritzen. Llavors som nosaltres ara que poder a vegades la deixem, doncs poseu-vos-hi també perquè jo penso que ens pot ajudar. I després jo diria que sobretot, com ara us estava dient l'Oriol, hem de trobar allò que d'alguna manera, si volem arribar-hi, ho aconseguirem. Si volem fer joc corporal i tenim els espais, els aconseguirem fer perquè trobarem la manera. No ha de ser un impediment totes aquestes mesures de seguretat, perquè si creiem que són necessaris i hi han d'estar presents, entre tots trobarem la solució. Llavors, jo us animo a que lluiteu perquè realment aconseguim fer i que no, o sigui, que puguem dedicar temps a pensar la solució sense presses i amb tranquil·litat que ho farem bé. Perquè el més fàcil és, no sé, me'n faig enrere, no penso, ja està, no ho faig. No, sisplau, no. O sigui, el còmode és dir no es pot, doncs no dedico temps a intentar-ho. No tinguem pressa, poder primer no trobarem la solució, però seguim buscant-la i la trobarem. I l'objectiu és poder-ho fer, estar animats. Sol és més difícil, però amb els companys segur que trobem la solució. Per tant, no tirem enrere, sisplau. És una oportunitat. Si ara el cos pot estar molt més present gràcies a les emocions que ell ens transmet en aquestes escoles que ens estan canviant, però és un canal absolutament necessari. Ajudem-nos els uns als altres i fem que el que a un no se li acudeix ho fa l'altre, però tirem-ho endavant. Jo crec que és absolutament necessari ser més creatius que mai, tenir més il·lusió que mai i aprofitar i fer veure que el cos és absolutament imprescindible a les nostres escoles. Moltíssimes gràcies, Lourdes. Gràcies pel to, pels recursos, pel contingut. Així que agafarem aquestes preguntes, si et sembla, el dijous te les passo i fem un espai més de trobada. Encantada. Serà tot un plaer. Moltes gràcies. A vosaltres. Vinga. Adéu-siau. Adéu. I ara ja anem a la part final del programa. Que vagi molt bé. Adéu. Però, Uri, com que la part final del programa? A veure, que m'heu agafat aquí ordenant recursos. Mira, jo, gràcies, Lourdes, tinc recursos de tot tipus, però hosti, perdoneu, disculpeu de veritat que se me'n desendrecen. Mira, tinc miralls per poder mirar-se, pilota, bueno, mira, s'ha caigut cinta per poder fer camins i espais, delimitar pilotes,
espais per poder fer creativitat, imatge gràfica, per treballar tacte, per treballar també temes creatius. Mira, això per relaxar també, que és fàcil d'anar a tallar. Hosti, a veure, tinc aquí una espelma també per poder treballar introspecció. La pròpia mascareta, que ja en si és un recurs. Mira, això que podria ser també individual i únic, no? Tinc corda també per fer espais diferents, més pilotes encara, mapa emocional. Ostres, tinc un munt de recursos i crec que tenim molts per compartir-vos. Tot i així em quedo amb una pregunta que feies abans, Núria, de com poder treballar tacte sense tacte. I resulta que la setmana passada, que estava l'Anna Carpena, ja ho sabeu, no vam arribar a poder compartir-vos un recurs de l'Anna que precisament treballava d'això, de poder parlar de com poder treballar contacte sense tacte amb l'altre, amb aquest punt de distància. Així que, si us va bé, us el compartim. Creiem que sentir l'Anna també en aquesta setmana, que és Cos i Emocions, és genial. Necessitem abraçades. És possible que no les puguem tenir. Aleshores, tenim un recurs, que és l'autoabraçada. L'autoabraçada. L'autoabraçada té un efecte també d'oxitocina, sobretot quan es veuen les altres abraçades. De manera que podem donar un temps a l'aula perquè cadascú s'autoabraci i mentrestant mira els altres, mira els companys, mira amb un, mira amb l'altre i demanem que siguin conscients de l'abraçada que s'estan fent ells mateixos. Què és el que passa amb aquesta autoabraçada? Les neurones mirall fan que allò que es veu és com si realment estigués passant. És a dir, aquella acció que no l'estem fent però que la veiem, és com si en realitat el nostre cervell estigués percebent. L'única diferència és que l'acció no s'executa. Per pel sol fet de veure-ho ja és com si es visqués. Per tant, veure un seguit d'abraçades fa un efecte. Recordeu la Amma, aquella senyora que em sembla que és hindú, que fa abraçades. I hi ha tota una corrua de gent que està esperant-se que li toqui el torn per ser abraçada. El que expliquen aquestes persones, és que ja la senten l'abraçada. Hi ha un devessall d'oxitocina a dins seu mentre estan veient com s'abraça els demés. Per tant, aquesta és una possibilitat. L'autoabraçada mentre es miren les altres abraçades. Què es crea? Doncs es crea l'oxitocina, que és l'hormona de l'afecte i que fa que baixi l'estrès, augmenti la confiança i aixeca l'ànim. I aleshores també es provoca serotonina, que és el regulador dels estats d'ànim per anar-se mantenint de manera positiva, que dura. És a dir, que dura. I també està bé tenir rituals d'aquests. Quan vols dir alguna cosa amb algú i saps que no la pots tocar, pots fer el gest aquest que ve a dir, tinc ganes d'abraçar-te, t'estic abraçant, mira'm com t'abraço, veus? M'abraço mentre t'abraço. Fer rituals d'aquests és important també. Per què? Perquè va establint vincles amb els altres. I per últim, un consell petitet però important. Feu els nens que se sentin copartíceps de la seva història. Per tant, feu-los participar en l'elaboració de respostes a la nova situació. Què podríem fer? Com ho podríem fer? I escoltem-los. De ben segur que en traurem idees. Potser no, però se senten importants, que no estem només els adults decidint per ells, sinó que són copartíceps de la seva història. És la seva història. Gràcies. Ei, que bé. Hola. Contacte sense tacte. Escolta, que jo ja acabava perquè com ara et toca a tu amb els nostres companys, jo ja marxo. No, però si això ja t'està molt actiu. Passo per mi.
final del programa, eh? Està bé, està bé. Vaig a preparar-me. Prepara tu i ara m'avises, ¿vale? Quan estiguis. I mentre el Ramiro acaba d'estar amb els companys, res, a mi m'agrada molt, si hem fet servir també alguns recursos més a nivell físic o d'un mateix, també podem jugar molt amb visualització. Evidentment no és el mateix, però es pot jugar amb visualitzacions. Jugar amb una relaxació, imaginar el nano entrar, o a la persona, l'infant, el jove, entrar en aquesta imaginació, recordant un moment de tacte. Vaig a mirar si el Ramiro està. Ok, doncs anem a treballar una petita taula amb persones que m'estimo moltíssim, aportant recursos. I les tenim aquí ja. Tenim el Javi, l'Andrea, l'Olga. Benvinguts, benvingudes. Podeu obrir càmera, micros? Hola, Hola. Bona tarda. Hola, bona tarda. Tenim aquí a l'Olga Sunyer. Gràcies, Olga, per estar. Ets, a part d'educadora social, facilitadora KidsER en projectes educatius integrals en què hi ha una persona responsable d'educació emocional al centre educatiu. A la vegada també ets profe de ioga, benvinguda. Hola, bona tarda, gràcies. Tenim també a l'Andrea. Hola, Andrea. A part també ets educadora social, però sobretot t'encarregues, a part de ser també facilitadora KidsER en projectes educatius, ets profe d'art. Treballes en diferents col·lectius, tant infància com jovent, com adults, però també amb necessitats educatives de suport especial. Que guai! Moltes gràcies per estar aquí. I per últim també el Javi Castillo Rubio. Javi, a part d'amic i d'haver fet INEF en el seu dia, ara es diu CAFE, no? Ciències d'Activitat Física i de l'Esport. Ostres, ets una persona que t'encarregues de l'acompanyament individual a joves, a infància i joves, també a nivell familiar. És una vessant pedagògica i a la vegada ets expert en acompanyar processos de desenvolupament humà. Que guai tenir-te, benvingut. Moltes gràcies. Mireu, vosaltres no ho acabeu de saber. Sí que és veritat que hem parlat que compartiríem recursos, però jo vull que això estigui dinàmic. I resulta que tinc un dau. No sé si la resta, els que esteu allà, veieu el dau. Aquest dau, la meva proposta és que jo tinc aquí uns conceptes ordenats, jo tiro el dau i segons el concepte que toqui me'l miro i li tirem a algú. Li tirem a algú per compartir algun recurs. Us sembla? Vinga. Vinga, va, ho intentem. Juguem. Vamos allá. Tiro dau, llavors ha sortit el número 3, jo què sé, li tiro a l'Andrea, per exemple. T'ha tocat. Andrea, dels conceptes que tinc ordenats, el número 3 és mirada interna. Vale? Mirada interna. Una de les coses que creiem que és important treballar, ara que estem en una setmana de donar força a les emocions, és les habilitats que ens ajuden a prendre consciència. La idea és que puguis compartir un recurs per fer educació emocional, per poder acompanyar les emocions, que ens ajudi a desenvolupar habilitats de la consciència fent mirada interna. Què faries tu? Què creus que podríem fer els educadores de comunitat que estem aquí presents al Conviure? Al final, per treballar mirada interna, qualsevol tècnica i recurs que t'apropi a la consciència emocional és superbenvinguda i molt potent. Aleshores, a mi em ve el mindfulness, sobretot la consciència plena, que es pot treballar de moltes maneres, segons el col·lectiu, segons l'edat. I en concret es podria com treballar el focusing, que el focusing és a través de la consciència plena i consciència interna que pots acompanyar els infants i el col·lectiu amb el que treballis a prendre consciència de les sensacions corporals, treballant també des del cos, a intentar posar nom, posar color, donar-li una textura, intentar com conceptualitzar o observar aquelles sensacions que tenen pel cos, que al final potser acaben esdevenint una emoció, potser li acaben trobant un sentit, potser li acaben posant paraules, però em sembla com interessant i important treballar des del cos aquesta escolta interna, d'allò que ens passa dins.
Vale, per tant, primer recurs, per poder acompanyar el desenvolupament d'habilitats de la consciència, podem fer elements de focusing i ho podem adaptar a totes les realitats. Súper. Anem a donar-li bola, va. Un Vinga. dau, Vinga, va. ha sortit el 2. Xan, xan, xan. Aquí li tires, Andrea. El 2, aquí li tiro. A la Olga. Vale. Vale, Olga. Rebut. A veure, que no us ho he dit abans, jo tinc en el 1, tinc una idea clau que és transformar malestar, en el 2 tinc valors, en el 3 tenia mirada interna, el 4 gestió emocional, el 5 habilitats, el 6 expressió emocional, això són coses que m'agradaria poder treballar. Olga, t'ha tocat el 2, això vol dir valors, per tant, hauria de ser que ens comparteixis un recurs de valors. Quin recurs faries tu per poder treballar valors que ens ajudin a enfocar la mirada en el Perquè ja ho hem treballat aquí al conviure, crec que és important que puguem saber des de quina emoció estem treballant com a educadors o educadores. Crec que és important poder treballar quines habilitats porto jo com a educador o educadora, però és també el punt de valors. I si ho treballo amb mi, en algun moment també ho podem acompanyar en l'alumnat. No? Com acompanyaries el treball de valors? Vale, doncs el treball de valors agafa una mica el que ha dit l'Andrea, no? Que per començar a treballar els valors necessitem fer una mirada interna i connectar amb quins són els nostres valors, quins són els nostres pilars, les nostres arrels, no? Aquells valors que configuren la nostra vida. Segurament aquesta situació que hem viscut de confinament ens ha fet canviar certes mirades, reordenar prioritats, potser valors també han canviat de posició, no? Potser aquells que no els hi donàvem tant valor en el nostre dia a dia, ara ens ha canviat aquesta mirada i els hi donem molt valor. No? Quan parlem de valors, els recursos que em venen serien més cap a cicle superior i potser cap a l'ESO, sí? Per començar a treballar aquest tema. Per exemple, estaria bé començar fent una pluja d'idees de quins valors tenim a la nostra vida, no? I que pugui sortir també per facilitar una mica doncs, moltíssimes paraules, des d'amistat, família, salut, èxit, treball, el que sigui que surti. Per després poder fer aquesta mirada interna i, per exemple, una manera de treballar-ho seria fent un dibuix d'un arbre on les nostres arrels, triar 3 o 4 valors que considerem importants a la nostra vida i potser ja hem fet aquesta revisió de quins són prioritaris ara, en el present, i escriure'ls en aquestes arrels. Segurament, depenent dels nostres valors, ens conformaran unes accions o unes actituds diferents a la vida, no? Que segurament doncs, aquest arbre anirà creixent d'una manera i donarà uns fruits conduïts per aquests valors. I després segurament pot sortir d'aquí un ric debat per compartir i per expressar en el grup els diferents valors que surtin. És a dir, que qualsevol variant, ho dic jo, vull dir, al final el que podeu fer també tota la comunitat educativa, que esteu planificant accions per poder acompanyar a través de recursos, és utilitzar les variants per poder o simplificar, o complicar, o portar altres elements de reflexió. Aquesta és la idea. Super. Olga, tiro dau, Vale. Voy allà. El 3. Aquest ha sortit. Aquest ha sortit, no? Voy. El 2. El 2 ha sortit. També. Ha sortit el 2. El 4. Toma! El 4. 4. Vale, doncs, Xavi, ara et toca a tu. Ja, m'ha tocat. Ara ja sí. Vinga, va. Ràpid, a veure, el número 4 que us he dit abans era el concepte de gestió emocional. El que passa que gestió emocional és molt ampli. Gestió emocional és molt ampli. Ja vam parlar en el primer moment del conviure, la diferència entre gestió i control d'emocions. Javi, ara es venen moments en què haurem d'acompanyar, també vaig a posar-te la idea d'emocions profundes. Sí? Quin recurs ens podries compartir si lligues gestió emocional i emocions profundes? A veure què et surt. Vale. Mira, és un recurs que m'agrada molt i que serveix per treballar aquestes emocions profundes. Sobretot ho he fet a cicle superior 5è, 6è i ho he fet també a l'ESO. I li diem, sí, motxilla emocional. Vale? Aquest recurs serveix per poder treballar que és allò que estem carregant, allò que portem a la nostra motxilla emocional, no? Que no hem pogut treballar, que no li hem donat espai, que ens està fent mal i encara no ha pogut sortir o no hem pogut expressar d'alguna manera. Sí.
A través d'una visualització podem generar el clima per poder entrar a poc en el nostre interior i poder mirar aquelles emocions profundes que no ens deixen estar bé, que ens connecten amb el malestar. Com ho fem? El primer pas és un full en blanc, sí, davant nostre, i poder generar aquest clima de confiança, de seguretat i de respecte per poder posar i plasmar en aquell full tot allò que tu tens a la teva motxilla emocional. Jo sempre he dit que és un full íntim, que no s'ha de llegir, que no s'ha de compartir si no es vol, perquè així estem generant la seguretat de que aquella persona, aquell alumne, pot escriure tot allò que realment està sentint i està pensant. Sí. Així que el convidem o la convidem a escriure tot allò que té a la seva motxilla emocional. Sí. Moltes vegades són situacions, pensaments, emocions, diferents coses que, sobretot durant aquest temps de confinament, segurament han viscut, sí, i han sigut moltes. Aquest és el primer pas. El segon pas és deixar un espai perquè puguin escriure. Nosaltres com ho fem? O en aquest cas, quan he dinamitzat jo, doncs posem una música que acompanyi a aquest escriure. Sí? Una música tranquil·la, que no sigui ni molt alegre ni molt trista per no generar o per no conduir el que volem que escriguin, sinó una música neutra que sigui tranquil·la. Sí. Deixem un espai perquè puguin escriure i quan acabi aquest temps, sense parlar, perquè no volem que comparteixin, perquè no volem que surtin d'aquest estat que tenen d'interioritat, d'estar connectats amb ells i amb elles, posem en el terra emocions com per exemple aquestes. Jo tenc aquí diferents emocions, els nervis, pots posar la ràbia. Realment són emocions que segurament, si estan a la nostra motxilla, han sortit en aquell escrit que han fet ells i elles. I sense parlar li donem la premissa que es poden aixecar de la cadira o del terra o allà on estiguin i comencin a caminar les emocions. Es deixin sentir la seva ràbia, es deixin sentir la seva tristesa, la seva por. Un cop hem aconseguit això, hem donat un espai, també hem acompanyat si algú necessita, si algú es posa a plorar, si algú necessita acompanyament, ens posem al costat. També podem posar al terra emocions diferents de benestar, com l'amor, l'alegria, diferents emocions que ens connectin amb el nostre benestar. I un cop hem fet això, tornem a dir que ara no es connectin a l'emoció que han escrit, sinó que es connectin amb l'emoció que realment volen sentir. Que en aquest moment volen escollir i volen sentir. I aquí és el pas on treballem de la consciència emocional també a la gestió emocional. I deixem un espai perquè puguin sentir això. És a dir, a veure si faig resum d'idees, que crec que el recurs en si té un camí, un procés. Un camí, un procés, però coses que podem tenir presents com a educadors o educadores o persones que facilitem un espai com aquest. Crear l'ambient. Sí, primer pas. Crear l'ambient importantíssim. Ajudar a connectar, tu ho has compartit a través de donar-li moviment, per exemple. Sí. Però clar, segurament moltes vegades, si jo no em sento preparat o preparada per sostenir l'alta flori o no sé què fer, aquí el que has dit és treballar l'elecció de posar alternatives. El que no pot haver és únicament emocions desagradables a terra, sinó que jo necessito donar alternatives. En el moment que passa això, donar alternatives. I és molt important això, connectant amb això que dius, el tema que puguin escollir si realment estan preparats o preparades també per fer-ho o no. És a dir, cadascú pot entrar fins on pugui o on vulgui. I això és molt important també. Dau. Faig el dau. Si surt una que hagi sortit, passem ara al número següent que toqui, ¿vale? El 2, ha tocat el 3, no? Ha tocat el 4, el 5 ha sortit. No. El 5 no. 5. Andrea, a qui li tires el 5? El 5, el 5. Andrea, no, Fabi. Andrea, tu mateixa, va, tira. A l'Olga, un altre cop. Vale, ok. Olga, al número 5 teníem la idea de les habilitats. Vale. El tema és que segurament en aquest confinament, d'allà on venim, no? I s'hauran treballat també moltes coses a casa, s'hauran posat en lloc moltes habilitats a casa que potser no són conscients.
Per tant, et fico la idea de reconeixement, la paraula reconeixement. Quin recurs podries compartir-nos per poder treballar habilitats i reconeixement? Vale. Doncs quan dius reconeixement em venen com dos vies. Per una banda em ve el reconeixement intern, reconeixement de les pròpies habilitats, i també em ve el reconeixement extern, en poder ser capaç de veure les habilitats dels altres. Per tant, si ens dona temps, compartirem dos recursos. Sí? Comencem pel reconeixement intern. Aquí podríem tornar a fer una mica de mirada interna, però per donar-li una mica de moviment i portar-ho una mica més al cos, potser el que faria és col·locar targetes d'habilitats del terra que poguessin caminar per aquelles habilitats. Per exemple, aquí tenim habilitats, podríem posar la paciència, que segur que l'hem jugat molt durant aquest confinament, resiliència, autoestima, sí? N'hi hauria moltes més. I el que es tractaria és de caminar per aquestes habilitats i poder connectar, un cop estàs col·locat en aquella habilitat, en alguna situació que et recordi aquella habilitat, algun moment en què has jugat i has posat en joc aquella habilitat, aquella virtut, i segurament has demostrat fer un canvi i viure aquella situació des d'una altra banda un cop hem activat aquesta habilitat en nosaltres. No? Per tant, això seria un punt de reconèixer aquelles habilitats. Segurament aquí també podem identificar aquelles habilitats que potser necessitem seguir treballant o que necessitem potenciar en nosaltres. No? I després potser m'aniria en el que dèiem de reconeixement de les habilitats dels altres. No? Aquí també es pot portar el mateix recurs, però en el grup. Poder veure i reconèixer habilitats en la resta de persones del grup. Sí? També pot ser des de fer com un sorteig i que toqui una persona del grup i que amb un punt més primer intern pots escriure-li i després entregar-li com aquell regal de quines habilitats veus d'aquella persona, o amb un compartir i amb un debat on puguem reconèixer certes habilitats, per exemple. Guai. Volia dir potser que aquí també això ho enfoco cap a cicle superior i cap a l'ESO. Escolteu, estic fent trampes i no em surt ni un 1 ni un 6 tota l'estona, Esto no puede ser, Bueno, un 1. Olga, qui li tires a l'1? El Javi, vinga. Vinga, m'ha tocat. El primer concepte que havíem ficat a l'1, a la paraula 1, jo havia ficat transformar malestar. El que passa és que, ja ho sabeu, al programa, a tothom que ho esteu veient, s'ha treballat molt el tema de l'incertesa, molt lligada a les pors. Javi, transformar malestar, com podem passar, per exemple, de la por a la confiança? Un recurs pedagògic que ens ajudi a fer aquest procés. Faré un infantil, et sembla? Us sembla? Mira, hi parles de la confiança, la por, i em ve un recurs que m'agrada molt, que li diem la capsa del cor. I és que hi serveix per això, per transformar aquestes emocions de malestar. Li diem a P3, P4, P5 i del curs infantil, li diem que cada cop que entrem a la classe, el cor de tots s'unifica i es genera un sol cor. Són una sola classe i un sol cor. I és tan màgic tot això que s'ha generat una capsa a la classe que representa el cor de tota la classe. Clar, en aquest confinament segurament han tingut emocions desagradables i han viscut moments, ja sigui perquè no han pogut veure els avis, perquè no han pogut estar amb els amics o amigues, perquè el pare o la mare treballaven i venien tard i a més no es podien apropar. I és xulo perquè també utilitzant una mica l'art, com deia l'Andrea, els demanem que facin un dibuix. Un dibuix d'allò que els ha fet sentir malament. Li donem un espai amb deturadors, colors, full en blanc, i que puguin fer un dibuix de tot allò que no els ha fet sentir bé. Clar, tenim la gran sort que tenim la capsa del cor i aquesta capsa és màgica. Així que quan acabem li diem que aquest full el mirin amb el seu dibuix, diguin quina emoció han sentit, que expliquin si volen o comparteixin si volen què és el que han dibuixat i ho fiquin a la capsa del cor. Clar, aquí ja comencem a treballar la confiança, l'estima, la seguretat. Aquesta capsa, per exemple, si aquest dibuix el fem el dilluns, la capsa li diem que l'obrirem el divendres. Dura una setmana, imagineu aquest recurs. Durant aquesta setmana, cada moment que vulguin poden anar
i fer-li carícies a la capsa, que és el cor, clar, representa l'estima, no? Representa l'amor. Li poden dir paraules boniques. Si tenen, per exemple, li volen donar o dir alguna cosa bonic a algun company o companya, van a aquella zona d'allà on està la capsa i li diuen allà. És com que la capsa s'alimenta d'aquest amor, d'aquesta confiança, de tot això. Clar, quan arriba el divendres, i amb totes les ganes que tenen ja d'obrir la capsa, els expliquem que aquesta capsa és tan màgica i li hem donat tant d'amor, a les emocions desagradables que tenim en nosaltres, que ens dona el permís, el nostre cor ens dona el permís per poder transformar aquells dibuixos. Així que cadascú agafa de nou el seu dibuix a la capsa del cor i no agafa un altre full per dibuixar un altre dibuix. No, a sobre del dibuix de les emocions desagradables, amb altres colors i rotuladors, dibuixen tot allò que els ha fet sentir bé. I això ajuda que puguin transformar les seves emocions. Super. Ens quedem sense temps. Andrea, et poso un repte. A veure. I per tancar, us sembla? Imagina't que un d'aquests dibuixos o un d'aquests papers que explicava el Javi, l'últim concepte que teníem era l'expressió emocional. I, ostres, ara que deies lo d'infantil, que hem dit tot això, tu també treballes diversitat funcional, amb necessitats educatives de suport especial. Podríem donar-li una volta, és a dir, aprofitar allò que li fiquem a la capsa del cor o en altres recursos similars per més grans, amb un punt de com guanyem autonomia, com podem expressar millor, com podem... És a dir, podem lligar recursos entre un i altre i treballar també... Sí, tant. Al final, si l'art i l'expressió artística o plàstica és un recurs ja enorme en si mateix, per treballar l'autonomia i amb aquests col·lectius especialment, per mi és una eina superpotent, perquè precisament és un canal d'expressió molt lliure, no? Hi ha diversitat funcional que a vegades on trobem les mancances és a nivell de llenguatge o precisament d'autonomia en aquesta presa de decisions, de poder expressar allò que vull o allò que penso. Els colors, la pintura, l'art, el modelatge, la música, són canals molt més oberts i més sensibles en aquest sentit i és fantàstic. És que només fer una expressió lliure, sense donar cap concepte, cap consigna, i acompanyant, com heu dit tots, del clima o d'una música i facilitant els recursos i les eines per expressar. Tot això és un procés d'autonomia personal que va generant habilitats i va generant una seguretat que és molt xula. Per tant, avui us hem compartit recursos de diferents perfils, diferents eines diferents recursos en si, però també diferents eines per poder acompanyar millor aquests recursos i que siguin més significatius pels infants, pels joves i no tan joves. I, per tant, la clau, no sols amb el que hem fet amb la Lourdes, sinó també en poder facilitar dinàmiques d'educació emocional, poder també fer aquest acompanyament des del cos i des de les emocions. Moltíssimes gràcies, Javi, Olga, Andrea, per haver-nos acompanyat. A vosaltres. A vosaltres. Anem a la part final del programa. Us acomiadem. Merci per tot. Gràcies. Adéu a vosaltres. Adéu-siau. Gràcies. Adéu. Adéu. Molt bé. Arribem, ara sí de veritat, a aquesta part final que dèiem. Que part final! Superbé. Gràcies per... Mira, ho diu la Maria Garrido, gràcies per tants recursos. Ens veiem dijous amb més recursos. Feu-nos arribar preguntes encara que ja estem al final. Podeu escriure igualment en aquest xat que estarà actiu encara uns minuts. La Lourdes la tindrem novament dijous per poder contestar. Moltes gràcies pel vostre acompanyament perquè ens acompanyem plegats i plegades. Adéu-siau. Adéu a tothom.